això és el fumigador. Això és una maqueta. És a dir, des dels drons, utilitzar pesticides, etc. És a dir, poder fer tractaments directes segur a un preu molt competitiu. Aquesta és una vessant i l'altra és el propi desenvolupament, com també deia el secretari, d'aquest sector. I que el clúster de drons doncs, estigui situat a Gardenya, al Parc Científic, doncs, vol dir que hem entrat amb força en un sector emergent d'aplicació a molts àmbits, però el primer de tots a l'agricultura. Les regulacions que pugui haver en el futur, i per tant aquí també la Unió Europea hi té molt a dir en aquest tema, doncs flexibilitzin el que ha de ser l'ús dels drons, evidentment de forma general, evidentment segura, però sobretot amb una especial incidència en l'àmbit territorial o en el món rural, perquè és aquí, diguéssim, on podem veure un gran desenvolupament d'una de les indústries molt importants pel nostre país, com és l'agroalimentària, i per tant els drons poden fer una tasca important en aquest sentit per fer-la més competitiva. I a la vegada, per ser capaços de desenvolupar indústria pròpia aplicada al camp. Una connexió USB.